Hi ha vist un home de 30 anys ha mort també en un accident de trànsit. Ahir cap vespre va perdre el control del cotxe que conduïa i va volcar el camí de Sobrera a Sant Antoni de Portmany. Les altres dues ocupants del vehicle varen patir ferides lleus. Ara la Guàrdia Civil s'encarrega de la investigació per determinar les causes de l'accident. El conductor, que era de nacionalitat espanyola i resident a l'illa, és la primera víctima mortal d'enguany en les carreteres de les Pitiüses.